Bé, doncs nosaltres som de l'Escola Vaixell Borriac i això és un projecte que ja es va començar l'any passat. És un projecte d'emprenedoria i els nens s'han realitzat tots els productes, s'han après el que és muntar una empresa. Amb aquest projecte s'intenta apropar-los una mica al que serà probablement el seu futur i a com es mou el món avui en dia. Llavors és una primera presa de contacte amb com s'ha de demanar un permís per muntar una empresa, com s'han d'organitzar entre ells, com tenen una estructura jeràrquica que després s'ha de seguir. És un projecte molt complet, molt interdisciplinari, abarca pràcticament tots els aspectes educatius que pot tenir el muntar un negoci i la veritat és que ho han fet amb moltíssima il·lusió, estan supercontents i ha sigut una experiència molt i molt maca i agraïm molt a l'Ajuntament que ens permeti portar això al carrer i viure-ho d'aquesta manera. Hola! Ai, mira! Hola. No sé. Anem a comprar 13 i els No, és per regalar. No, sortir. Ha hagut una senyora que ens ha comprat pulseres de Perfecte. Res, adiu. Mira, pues a Laura, que al El portin, això per lavabo. Això no, eh? Va, doncs no sé. Mi madre compró la última, Som de l'escola en la presentació de la Mare de Déu. És el primer any que fem aquest projecte d'emprenedoria a l'escola i presentem la cooperativa 25 amb tots els alumnes. Weblog. Y esto es una cooperativa que hemos hecho y ahora estem venint. Jo acabo de fer ara la publicitat i ara hem esperat. I jo soc de Weblog. Què dic? Doncs els productes que hem vengut han sigut una hautsa, que és un porquet fet a mà, en goma eva, i també hem vengut uns imants, que són pedres limades i pintades. També una bossa aromàtica de sabó. I una gàbia, que de moment s'han vengut unes quantes, i jo sóc l'estudi de mercat. Molt bé, molt bé. Hola! Som un